que en un racó de món, on tenia nas tothom, hi vivia en Pep. En Pep era un nen com tots vosaltres, que a les 8 del dematí li sonava el despertador per anar a escola. Quina mandra! Ara anar a escola! Oh, calla, despertador! En Pep s'aixecava del llit i se'n anava a fer un pipí. Obria l'aixeta per rentar-se la cara. I de cop, mirant-se al mirall, mama, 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 mama! En Pep havia perdut el nas. No tenia nas. Va començar a buscar el nas per tot arreu. A dins del vàter, a veure si l'havia perdut mentre es feia el pipí, a tots els racons del lavabo, entremig del llençol, dins l'armari, dins els calaixos. Però el nas no hi era. De cop va veure a la finestra un amic obert i va dir: «Ah, ja sé on t'ha anat el meu nas. El meu nas se n'ha anat a donar un vol». Va acabar d'obrir la finestra i va cridar: «Nas! Nas! Nas!» Però el nas no contestava. Molt ràpidament es va ficar en pantalons, una samarreta i unes bambes i va sortir al carrer a veure si trobava el seu nas. Anava caminant i caminant, buscava el seu nas per tot arreu, a darrere els arbres, a sota les pedres, a sota els cotxes, però el nas no hi era. De cop va veure una senyora i li va preguntar: «Escolti, senyora, que ha vist el meu nas?» «Ai, aquesta mainadica, que us agrada de jugar, eh? Passa cap a escola, que faràs tard!» «Perdoni, perdoni!» Llavors va trobar un senyor i li va dir: «Escolti, senyor, que ha vist el meu nas?» «Noi, què penses que tinc tot el dia per perdre, jo? Passa cap a escola, que faràs tard!» En Pep estava molt trist i no trobava el seu nas enlloc, ni en un carrer, ni en un altre, ni en un altre, fins que de tant caminar va anar a parar al bosc i allà es va estirar al cim de l'herba i va començar a plorar. I que vull el meu nas! I que vull el meu nas! De cop va sentir una veueta que li deia: «Hola, Pep!» «Qui hi ha?» «Però si estic tot sol!» «Soc jo, la Margarida!» «Però si les flors no parlen!» «Escolta, maco, que no veus que jo sí que parlo! Que has perdut el teu nas?» «Oh, que l'has vist?» «No, jo no! Jo sóc molt petita! I doncs d'aquí baix poc menys res! Però l'arbre sí, perquè l'arbre és molt alt i molt gros! I ell ho veu i ho sap tot!» «Oh, gràcies, Margarida, adéu!» «Adéu, Pep!» En Pep va anar cap a l'arbre i li va preguntar: «Hola, senyor arbre, que ha vist el meu nas?» «Sí, he vist el teu nas, que ha anat cap al riu, ha agafat una barqueta i ha començat a remar, riu enllà. Per cert, Pep, que estava molt enfadat. Gràcies, senyor arbre, passi-ho bé!» En Pep va córrer cap al riu, va veure una barqueta, s'hi va posar dins i va començar a remar. De cop, allà, a capdavall del riu, va veure una barqueta petita amb el seu nas. «Nas! Soc jo, en Pep!» «Tu no vull saber-hi res!» «Però, nas, no em deixis!» En Pep remava de pressa. El nas remava de pressa. Fins que en Pep no va poder més. Va deixar de remar i li va dir: «Nas, jo no sé què t'he fet, però jo t'estimo molt!» El nas, que també l'estimava molt, li va dir: «Molt bé. Para de plorar! Tornaré amb tu, però amb una condició». «Quina? La que vulguis!» «Que mai més et tornis a posar el dit al nas
I així va ser com en Pep mai més es va posar el dit al nas. I que te crido